estar acompanyant els advocats i les advocades del torn d'ofici el 3 de febrer quan es van manifestar a la porta del Palau de la Generalitat, perquè volia sentir la veu dels afectats per esta mesura. I sap vostè què cantaven? ¿Dónde están mis 1.500 euros? ¿Dónde están mis 1.500 euros? Això és el que corejava la gent que té menys de 400 euros de mitjana d'ingressos per torn d'ofici d'acord amb la nova ordre que vostè ha aprovat. I vostè té la cara de vindre així a dir-li que no han de cobrar més que els jutges i que els fiscals i que els funcionaris de justícia. Vostè ha comès una greu irresponsabilitat perquè posa en perill la prestació d'un servei bàsic per a fer efectiu el dret constitucional a la tutela judicial efectiva. I ja sap vostè que hi ha molts advocats i advocades que estan donant-se de baixa del torn. I al final ho pagaran no els advocats i les advocades, ho pagaran les persones que tenen dret perquè no tenen ingressos suficients per a poder enfrontar el pagament d'aquest servei. Sinceramente, creo que hay que distinguir los dos. Mira, una cosa es el derecho de los ciudadanos y otra cosa el derecho de los abogados. Son dos cuestiones distintas. Que no creo, efectivamente, todos tienen derechos. Pero una cosa es el derecho constitucional a la asistencia jurídica gratuita que tienen los ciudadanos que carecen de ingresos y otra cosa son los derechos de los abogados que prestan voluntariamente ese servicio. Entienda usted que son dos cosas distintas. Si efectivamente un abogado presta voluntariamente ese servicio y percibe una retribución, pues que preste el servicio. Y si no quiere voluntariamente prestarlo, que no lo haga. Y si no quiere voluntariamente prestarlo, que no lo haga. Me he reunido en más de un y en más de dos colegios de abogados. ¿Y sabe usted lo que me han dicho algunos de ellos? Les persones que formaven part de la directiva m'han dit: jo sóc del Partit Popular, però això és una injustícia gravíssima. Això posa en perill el torn d'ofici. Lo asumo, es así. Me ha dicho que me vaya o que dimita, que me vaya ya o que dimita. Hem parlat i hem dialogat en tots els consellers i secretaris autonòmics que han passat fins a que ha arribat el senyor Cabré. Anem a veure quina tecla podem tocar, perquè no entenem com actua este home. Això és el que m'han dit. A mi me alegra, i solo falta que usted me haya pedido que dimita para, desde luego, no hacerlo. Por tanto, simplemente por ahí no va bien. Té la virtut de saber enfrontar-se, o de voler, fins i tot enfrontar-se a tots. Tal vegada, excepte al conseller Vela. Perquè vostè aquí havia d'haver-se enfrontat des del conseller que fa els pressupostos. Perquè és precisament els pressupostos l'únic motiu que vostè posa damunt de la taula per a aquesta mesura. Un pressupost que cada vegada és menor en la seva conselleria. Un pressupost que vostè, respecte a l'execució de l'any 2010 i de l'any 2011, vol reduir de manera molt important a costa, sobretot, de les persones que utilitzen el servei d'assistència jurídica gratuïta. I també, lògicament, dels advocats que estan inscrits en el torn i que presten aquest servei.